La Costa Brava celebra 100 anys i en l'ocasió el president de la Generalitat, José Montilla, ha destacat que Catalunya necessita com mai protegir i incrementar l'atractiu d'aquest immens tresor. Reserva marina, història, paisatge i excel·lència gastronòmica, una equació que ha convertit la Costa Brava en el vaixell insígnia de l'atractiu turístic del nostre país. I com a peça bàsica de la nostra economia l'hem de pensar, l'hem de cuidar, l'hem de protegir dels excessos, que s'han comès i molts també, i l'hem d'alimentar adequadament. I sobretot l'hem de fer evolucionar amb els temps, adaptant-lo a les noves exigències de qualitat i la competència també de la globalització. En el context de les ruïnes d'Empúries, el cap de l'executiu català s'ha reunit amb els alcaldes i els empresaris del sector turístic de la zona i ha remarcat la importància del turisme, pedra angular de l'economia catalana. La jornada, que ha començat a la Reserva Natural de les Illes Medes a bord del vaixell Marina Princess, s'ha acabat a l'Escala, on el president José Montilla ha inaugurat la Festa de la Sal. La mostra d'oficis tradicionals i danses populars han omplert la platja de les Barques, una evidència de la riquesa del patrimoni cultural immaterial de Catalunya.